Em presento a rectora de la Universitat de Barcelona. M'ha portat a prendre aquesta decisió el compromís que he tingut al llarg de la meva vida a la defensa d'una universitat pública. Universitat que he defensat amb els càrrecs que he tingut amb aquesta universitat de degana i de vicerectora. En els moments actuals estem patint una greu crisi econòmica i financera. La nostra universitat queda ressentida. Per tant, és molt important un lideratge creïble i integrador. Aquest lideratge ha de fer que la nostra universitat recuperi el seu paper determinant amb el sistema universitari català i espanyol. Per liderar aquest procés, em sento amb força, amb il·lusió i capacitat, amb un equip fort, cohesionat i treballant al voltant d'un programa i uns objectius. El moment és difícil, però amb decisió i audàcia aconseguirem posar a la universitat el paper que li toca. La manera de treballar és molt important. Ho volem fer amb transparència, amb integració, amb participació. És important la participació de tots nosaltres, perquè en un moment com l'actual, tots som necessaris pel futur de la nostra universitat. Prioritzar les accions i els recursos, però decidint i prenent decisions, perquè entre tots hem de construir el futur de la nostra universitat. De forma resumida i més enllà dels objectius de la universitat, marcarem 5 reptes transversals. La sostenibilitat econòmica, la internacionalització, la governança i la presa de decisions, la responsabilitat social i el compromís i la disminució de la complexitat dels aplicatius. Al marge de les propostes pel personal acadèmic docent, personal d'administració i serveis i els estudiants, parlarem de la política acadèmico-docent i de la política de recerca. Amb l'aspecte acadèmic-docent, continuarem la implantació de Bolonya. Farem un seguiment real i eficaç dels graus i màsters dels nostres centres i sempre millorarem la qualitat docent. En l'àmbit de recerca i política científica, potenciarem la recerca amb els diferents àmbits de la Universitat de Barcelona, mitjançant estructures pròpies com els instituts i l'escola de doctorat. La llavor d'aquesta candidatura sorgeix de fa més d'un any, quan persones que formaven part d'òrgans de decisió de la nostra universitat van creure que havien de fer un pas endavant per presentar un programa alternatiu a la nostra universitat. Plantegem una clara reducció de càrrecs. Treballarem de forma cohesionada en àrees, vicerrectors i adjunts i aquells comissionats que siguin els estrictament necessaris. Per tot això, us demano que el dia 22 em feu confiança. Fem-ho bé. Fem-ho bé.